Què tal, com estem? Acaba la volta número 3 a la Lliga Multiseu Assegurances, jornada 21. Per tant, marcadors que deixen tot igual a la classificació al final d'aquesta tercera volta. Els 4 de dalt jugaven contra els 4 de baix i els 4 de dalt van aconseguir la victòria, alguns amb més comoditat que d'altres. Comencem, com sempre, amb el repàs als marcadors d'aquesta jornada. Doncs, com dèiem, victòries pels equips de dalt. L'Inter, que va superar per 2-0 en el derbi escaldenc l'Engordany, el Futbol Club Santa Coloma, que es va imposar còmodament en el clàssic 4-0 davant el Sant Julià. Victòria també de la Unió Esportiva Santa Coloma, 3-1 davant el Futbol Club Ordino. I per últim, el líder, que va superar per la mínima 0-1 a l'Atlètic Club Escaldes, que suma 3 punts davant el Encarnada d'Andorra. Doncs comencem amb aquest derbi escaldenc que donava 3 punts a l'equip d'Utger Canals, donava 3 punts a un Inter, després ho veiem que continua segon a la taula de la classificació. Derbi escaldenc, doncs, de color blau i negre. Amb un gol, la veritat és que força matiner, Al minut 4, jugada per banda esquerra, és Asubr qui envia a De Nova. La primera centrada, no, però la segona tornava a caure la pilota a peus de De Nova i ara sí buscava milimètricament el cap de Sasha Andreu, que sol, lliure de marca a la frontal de l'àrea petita, amb el cap superava Jesús Coca. La centrada és precisa. Sasha Andreu, que remata absolutament sol, creuant la pilota davant Jesús Coca i donant l'avantatge a l'Interclub Escaldes, que, insistim, al minut 4 doncs, ja manava el marcador. I més en aquesta acció, tisora de Sasha Andreu abans de la primera mitja hora de joc, el servei de córners de la Torre i molt a prop del punt de penal Sasha Andreu, que feia el seu doblet, marcant el gol que acabaria sent definitiu en aquest derbi escaldenc. Però en volia més l'Inter. Minut 40 tornava a aparèixer la figura de Sasha Andreu, s'entén a la perfecció amb De Nova. Ara la defensa rebutjava pràcticament quan la pilota ja entrava. Una més de l'Inter a la primera meitat, minut gairebé 43, a sobreveu pel retrovisor a De la Torre. Està ràpid Jesús Coca per negar-li el gol al dorsal 7 de l'Interclub Escaldes. A la segona meitat, minut 63, centrada de la Torre i apareix Jesús Coca. La rematada era molt bona, amb el cap, però el porter andalús de l'Engordany, precisament de l'Inter, que negava el tercer gol al seu exequip. En tenia també una a l'Engordany, pilota que queda morta a la frontal de l'àrea, apareix Luis Blanco amb una canonada que sortia just per sobre el travesser de la porteria d'Adri Muñoz. Al 83, feia pocs instants que havia entrat Churrubio, el lateral internacional, que s'afegia a l'atac, xut fort contra el seu excompany Jesús Coca, que posava els guants al marcador. Doncs ja no es mouria, 2-0 per l'Inter. Primera part hem començat una mica més... Sí que és veritat que hem començat una mica més desperdigats. No hem fet una bona primera part, a la segona hem intentat corregir una mica, intentant sortir més a pressió, però amb un equip com aquest, que està molt ben treballat des de baix, és molt difícil. Podríem contrastar una mica les seves bandes, perquè sí que és veritat que potser venien amb alguna que altra baixa, però individualment l'equip seu s'aguanta molt bé, són molt ràpids i creiem que amb 3 centrals ho podem contrarrestar d'una forma més efectiva. No, perquè en veritat vam començar la temporada amb molt bones sensacions, a millors resultats no acompanyaven, però teníem molt bon equip. S'ha vist la situació de que ens ha passat X coses i sort que hem pogut aconseguir això i estem conformes. Havíem intentat ser més agressius igual a la zona final o acabar més jugades igual en gol, però l'altre equip també juga, competeixen bé, la situació que estan passant no és agradable i encara així la veritat que ho donen tot i són un bon equip també. Sí, en aquest cas crec que tinc la virtut de l'àrea, diguéssim, de rematar i si rebo centres i en aquest cas el míster havia treballat que quan arribéssim a aquella zona buscar àrea i generar problemes i ja la primera ha sigut bona perquè ha sigut el gol, això ens ha donat tranquil·litat i després la segona ja en un córner la pilota aturada que feia jornades que estàvem rematant moltíssim i no acabàvem de fer gol, arriba el segon gol i molt content, la veritat. I un Inter, doncs, que recuperava aquesta segona plaça que havia perdut hores abans en benefici del Futbol Club Santa Coloma, que havia arrencat aquesta jornada 21. Era el primer partit al Clàssic amb una victòria davant la Unió Esportiva Sant Julià per 4-0.
Un Futbol Club Santa Coloma que no va voler deixar marge al cuer. Primer, amb aquesta assistència per Virgili, que arribava a l'interior de l'àrea, però es trobava en aquesta primera acció, al minut 4, amb les mans d'Àlex Ruiz. En el minut 7, ocasió de nou, ara per Kilian Gran. Ja no va jugar i com a lateral dret, sinó que va ocupar l'altre extrem del camp, posició d'extrema esquerra, el jugador de Figueres que gaudia d'aquesta oportunitat al minut 7. I al 10, una més. Ara era Eloi Gila qui rematava, no ho trobava als pals de la porteria d'Àlex Ruiz. Davant la llau colomenc, el Sant Julià que va tenir la seva també, minut 17, pilota en profunditat per Zolt, l'hongarès que remata massa creuat davant la porteria del porter internacional de José Antonio Gómez. I compta l'acció, Kilian Gran veu la incorporació de Virgili i l'agarenc que supera ara sí, minut 24, amb un xut creuat Àlex Ruiz per donar avantatge al Futbol Club Santa Coloma. Era el primer gol del partit, un gol que servia per donar avantatge a l'equip de Dimitri Xerisev i que suposava que s'arribés al descans. Tot i els intents per ampliar el seu marge a l'equip colomenc, que ho provava Miguel López. Des de la distància volava Àlex Ruiz per posar la mà i evitar el que hagués estat el 2-0. Buscava l'empat, evidentment, també al Sant Julià, les rematades de Marc Pérez i la intervenció boníssima de José Gómez per evitar, com dèiem, l'empat. Jugada assajada, cau a peus de Crespo, lateral esquerra, centrada, al rebuig de la defensa i atent en aquesta segona acció Dani Toribio, al minut 5 de la segona meitat per fer el segon. Ampliava el seu avantatge, el seu marge al Futbol Club Santa Coloma, el rebuig que queda a la frontal i aquí estava atent el dorsal 6 del Futbol Club Santa Coloma per posar el 2-0. En volia més el Futbol Club Santa Coloma. Adonai mirava de rebutjar, la pilota que tornava a caure a peus colomencs i sol, des de la mitja lluna, Miguel López és ara qui afusellava la porteria lauradiana abans de l'hora de joc. El 3-0, que pujava ja el marcador, acabava de sentenciar, si no ho estava ja, el partit al Futbol Club Santa Coloma. Un equip que gaudiria encara de més ocasions. Aquesta acció és de Coto, portava 15 segons sobre el terreny de joc. El de Figueres, que rematava massa creuat davant Àlex Ruiz, era la primera acció de Coto en el partit. Minut 71, penal, així ho assenyala Pedro Gonçalves, l'àrbitre debutant, a més amb nota, ahir a la Lliga Multisegó Assegurances, per mans de Huertas. Miguel Ángel acabava d'entrar, feia poc sobre el terreny de joc i feia el quart i definitiu. No obstant això, en tindria una, compte amb aquesta, el Sant Julià. Meneses, aventura en solitari, provava de superar per sobre José Antonio Gómez, minut 79, intentaba fer passar la pilota per sobre José Gómez, al final 4-0. Sí, así es, sabíamos de la importancia de este partido, era un rival de abajo de la tabla, pero estos partidos son engañosos y nos queríamos ir al parón que hay de selecciones con los deberes hechos y seguir en nuestra línea de trabajo. El míster, su filosofía es esta, aunque ganemos o perdemos, nuestra señal de identidad es darlo todo en el campo, máxima intensidad y con ambición. Bien, sí, contento porque bueno, sales desde el banquillo que no es fácil salir en estos partidos. Además hoy el sol que ha pegado ha sido difícil y nada, pues igual que la misma ambición con el equipo, pues la ambición individual, de querer más cada partido y a seguir. Bueno, pienso que no hemos hecho mal partido tampoco, creo que bueno, el primer gol nos ha hecho bastante daño, luego la segunda parte pienso que hemos estado bastante bien, pero bueno, al final por errores nos están condenando a muchos goles, llevamos bastantes goles en contra durante la temporada. Bueno, marcado en rojo, yo creo que marcados en rojo tenemos todos los partidos, porque bueno, vamos colistas y tenemos que intentar sumar en todos los partidos posibles. Quedan 7 finales de aquí a final de temporada y vamos a trabajar en los entrenamientos para ello. Bueno, sí, nos vamos a nuestras casas un par de días, a estar con la familia y a desconectar un poco y volver más fuerte, que lo necesitamos y seguro que lo vamos a hacer. Doncs el Futbol Club Santa Coloma, que va guanyar el seu partit, l'altre equip colomenc, també instal·lat a la meitat alta de la classificació, que també va sumar els 3 punts, era la Unió Esportiva Santa Coloma, que no perd pistorada respecte al capdavant de la classificació. Els de Boris Anton es van imposar per 3-1, un Futbol Club Ordino que no ho està passant gens bé. Minut 18, primera oportunitat per la Unió Esportiva Santa Coloma. Aquest penal innocent de Víctor Rodríguez sobre Faisal, quan el davanter s'allunyava precisament de l'àrea, és derribat.
Doncs Cristian Moreira assenyalava la pena màxima i el propi Faisal que no fallava. D'aquesta manera avançava al minut 20 la Unió Esportiva Santa Coloma, que, atenció, en només 5 minuts va encarrilar ja el partit. Primer, doncs, al minut 20, amb aquest gol de penal de Faisal. Després, doncs, amb una acció que arribava a la banda esquerra, aquí la té Portuga, jugada doncs, cap a la frontal, el propi Portuga que segueix la jugada i es troba a la mitja lluna aquesta pilota que, amb cama dreta, envia al fons de la xarxa. Doncs 3 minuts després feia la Unió Esportiva Santa Coloma el 2-0. L'acció de Portuga, doncs, seguint la jugada, intuint que la pilota es podia quedar per allà i sentenciant amb la cama dreta el Futbol Club Ordino. I al 25, doncs el tercer, el que dèiem, 3 minutets, la passada de Gavi és boníssima. Per la diagonal de Faisal no falla entre Mendoza, Javi López i fins i tot Luis Ibáñez, superant el porter per baix i fent ja el 3-0, encarrilant ja el triomf, feia els deures la Unió Esportiva Santa Coloma en l'últim partit, a més de la jornada 21, també, evidentment, de la tercera volta. Tots els rivals directes havien guanyat el seu partit i la UE, doncs, que s'afegia també en aquest grup de dalt sense perdre punts respecte, com a mínim, la zona europea. Al minut 42 va tenir una de molt clara l'Ordino. Era aquesta passada en profunditat. Izan Maldonado, sol davant Kameni, remata malament, no troba els pals del porter camerunès i doncs no pot aprofitar, evidentment, una oportunitat. Tampoc aprofitaria aquesta, penal d'Eric de Pablos sobre Cristian Martínez, la jugada entre 3 internacionals, perquè hi havia allà també Cristian Garcia, penal doncs que assenyala Cristian Moreira, era el segon del partit, el primer l'havia marcat al minut 20 Faisal, ara era Cristian Martínez. Atenció, aturada de Kameni, el porter camerunès, l'internacional pel seu país, que en temps afegit a la primera meitat evitava el primer gol del Futbol Club Ordino. No podia, doncs, transformar Cristian Martínez. Aquesta pena màxima s'arribava al descans amb aquest resultat de 3-0. A la segona meitat, minut 65, havia entrat Paulino sobre el terreny de joc. Tino Mendoza circula la pilota d'una banda a l'altra i atenció a Jordané. Canonada que fa trontollar la porteria de Luismi Ibáñez. En buscava doncs, més a la Unió Esportiva Santa Coloma. Compte amb aquesta acció, acabava d'entrar Coromines, havia entrat de fet al descans, també Tana, els dos reclams ofensius, el desplaçament de Tana és boníssim, a l'altre cantó, al centre xut de Caballero, i arriba Filosa, a la frontal de la petita, entre Largo i Kameni, es llença a terra el dorsal 20 de l'Ordino per anotar el gol que retallava el marcador, però que no permetia a l'Ordino trencar la ratxa de resultats. Sim, sim, os nossos rivais ganharam nos jogos anteriores, então nós não podíamos facilitar e foi uma vitória acho que justa. Sim, vai ser bom para treinarmos ainda mais e para nas próximas partidas ganharmos e continuar a nossa caminhada. Sim, sim, é sempre bom jogar, se ajudar a contribuir ainda melhor, por isso ganhamos, estamos bem. No, bueno, ens trobem una dinàmica dolenta, al final al futbol passen aquestes dinàmiques i bueno, però hem d'intentar sortir el més aviat possible. De moment depenem de nosaltres mateixos i això és el que ens hem d'agafar i no baixar els braços i continuar, queda molta lliga encara. Bueno, a Santa Coloma perdem, però aixequem el camp i aconseguim guanyar l'Inter. Però el que et dic, següent partit perds i ja entres en una dinàmica i costa, els de sota apreten i al final doncs, la pressió és gran i bueno, és el que té aquesta lliga, que està molt comprimida tant a dalt com a baix. I per últim ens queda el partit del líder, segurament dels 4 de dalt el que més va patir per sumar la victòria aquesta jornada 21. Va ser davant el Penya Encarnada d'Andorra, un equip que no tenia ahir per sanció Rodrigo Piloto, el seu màxim reclam a l'hora de veure la porteria rival. Al final, però, 3 punts pels de Fede Bessone. Als 15 segons va tenir la primera l'Atlètic Club Escaldes, Guillaume López, xut creuat, Basterrechea que veia com la pilota s'estavellava a la base del seu pal, el porter argentí que posava la pilota en joc i que a punt va estar de fer aquesta assistència per Ordóñez, Eloi Ordóñez, que arriba a la frontal, a l'interior, vaja, de l'àrea, posa els guants Saúl Gràcia, el porter aragonès, que una vegada més doncs, apareixia sent providencial per l'Atlètic Club Escaldes. Poc després, al minut 19, acció de l'equip escaldenc, Agüero posa la pilota amunt a la banda dreta,
banqueta i per Maffeo i Basterrechea, que havia d'intervenir. Compte amb temps afegit de la primera meitat. Acció de Rodri, la centrada no arriba a rematar Guillaume López i, no sé si sense voler, però acaba marcant. Víctor Casadesús fa un gol més, el jugador balear, el gol que acabaria sent definitiu en favor de l'Atlètic Club Escaldes a la segona meitat. En volia més l'equip de Fede Bessone, passada excel·lent, com sempre, de Casadesús per Sagüés, el jugador que retallava però que no podia superar Basterrechea. Sagüés havia entrat per una lesió de Bolívar, titular ahir, un cop al cap va obligar el jugador andalús a abandonar el terreny de joc. I Mbati va tenir la seva també pel Penya. Sí, la verdad que sabíamos el partido al que nos enfrentamos y hemos estado intentando aguantar todo lo posible un ritmo alto, un ritmo bueno de presión, sobre todo a nivel defensivo, y para poder intentar llevarnos el partido. Pero bueno, es un rival bastante completo y nada, le hemos dado todo. Sí, ahora viene un pequeño descanso para recargar pilas, para volver a venir, volver a hacer bien lo que estamos haciendo otra vez, seguir en esta buena dinámica que estamos empezando a tener todo el equipo, de lucha, de esfuerzo, cada entrenamiento, cada partido, y nada, esperemos que salgan resultados positivos. Sí, el més important ara que ja queda poc, l'important és treure els 3 punts, i sí que és cert que no hem fet el millor partit de la temporada, però ja et dic, l'important són els 3 punts. Sí. Jo crec que hem millorat també a nivell defensiu, la pressió, hem millorat bastant i això jo crec que ens donarà per guanyar la Lliga, si continuem així. Superimportant, sigui el rival que sigui, al final el que et dic és un treball de tot l'equip que hem millorat jo crec bastant en aquest sentit i a continuar així. Aquestes eren les valoracions dels jugadors d'Atlètic Club Escaldes, també de Penya Encarnada d'Andorra. Com sempre, fem un cop d'ull a com queda la classificació al final d'aquesta tercera volta a la Lliga Multiseu Assegurances. Una tercera volta que continua liderant l'Atlètic Club Escaldes. Des de la jornada 1 és líder l'equip de Fede Bessone i entrarà a l'última volta de la competició. 21 jornades després continua en primera posició l'equip escaldenc, que torna a guanyar 47 punts, 5 de marge respecte als segons, Interclub Escaldes i Futbol Club Santa Coloma. 2 victòries consecutives per cadascun d'ells. L'Inter és segon per gol averaix. La UE Santa Coloma es continua veient amb opcions d'entrar en la lluita per Europa. 36 punts pels de Boris Anton, també 2 victòries consecutives pels groc i negres. A la meitat baixa, 2 derrotes consecutives per l'Engordany, que es queda amb 21 punts. Es queda amb 16, marcant la salvació el Penya Encarnada d'Andorra. Compte l'Ordino, 14 punts, només ha sumat 3 punts en aquesta segona volta. Va ser en una victòria davant l'Inter, 14, zona de promoció pels ordinencs. I tanca la taula la Unió Esportiva Sant Julià, que arrencarà el tram decisiu de la competició en última plaça. Taula de golejadors, Gerard Artigas, que ha vist ja com Saixa Andreu, el seu excompany d'equip. Artigas ja no és a la Lliga, Saixa Andreu sí ha fet un doblet aquesta setmana, els 2 jugadors de l'Inter empatats a 12 dianes a dalt de tot de la classificació de màxims golejadors. Eloi Gila continua tercer, el de Sabadell del Futbol Club Santa Coloma té 10 gols. El doblet de Faisal fa que el jugador de l'AUE Santa Coloma sumi ja 9 dianes, les mateixes que Guillaume López de l'Atlètic Club Escaldes. I compta amb la propera jornada, perquè serà el 2 d'abril, 2 caps de setmana ara sense Lliga. La setmana vinent, jornada de recuperació, no hi ha partits pendents, per tant s'atura la competició, i la següent, ja ho saben, partits de la selecció. Amb tot, fins al 2 d'abril haurem d'esperar. A les 11 del matí arrencarà compte amb un Futbol Club Ordino Penya Encarnada d'Andorra, promoció contra l'equip que marca la salvació. Això serà, insistim, a les 11. A 2:15, Unió Esportiva Santa Coloma, Unió Esportiva Sant Julià. Atenció al partit de les 4 de la tarda. Futbol Club Santa Coloma, Atlètic Club Escaldes, tercer contra líder. Només 5 punts de diferència entre colomencs i escaldencs, i la jornada 22 es tancarà amb un no menys emocionant Engordany Interclub Escaldes. El partit que s'ha disputat aquest cap de setmana servirà també per obrir el derbi escaldenc, la última volta de la Lliga Multiseu Assegurances. Insistim, això serà el dia 2 d'abril, per tant, fins al dia 3 no hi haurà tot Lliga.
Els esperem d'aquí 3 setmanetes per veure com arrenca el tram decisiu a la temporada a la primera divisió, a la Lliga Multiseu Assegurances. Fins aleshores, que vagi molt bé. Adéu.